El règim el volia fora de circulació, així que va ser condemnat en un consell de guerra i el van deportar al penal del Dueso juntament amb el seu company Perelló. Però la seva lluita no s'aturava. A Catalunya, una força campanya a favor de l'amnistia va aconseguir alliberar-lo. Però quan va tornar a Barcelona, la policia espanyola va picar-lo. Però compte, seguia dempeus. El 3 de gener va convocar una assemblea per decidir el futur d'Estat català en relació amb Esquerra Republicana. I així va néixer Estat Català, força separatista d'extrema esquerra. Van evolucionant fins al gener del 1934, que va convertir-se en el Partit Català Proletari. El 6 d'octubre de 1934 la revolta va esclatar i ell va ser al capdavant, amb un fusell entre les mans, defensant Càtzer, i va caure assassinat per les forces repressives espanyoles. Un home que ho va donar tot per Catalunya. Una història de resistència, sacrifici i determinació. Tot això i molt més ho explica Fundació Reixida. Arrels, orgull, memòria.